Molts catalans, molts, estem farts de ser espanyols per força i de ser espoliats per Espanya. El 10 de juliol, el poble va dictar sentència. Catalunya va cridar «Som una nació» i nosaltres decidim. Catalunya va dir «Adéu, Espanya» i no va deixar de clamar. El 10 de juliol, Catalunya va dir prou. Però no n'hi ha pas prou en dir-ho, sinó que aquest prou ha de ser el punt final i definitiu del domini espanyol. I per això ara tothom es pregunta, i ara què? Ara cal el front unitari per la independència de Catalunya. No us agradaria a vosaltres poder votar una candidatura de salvació nacional? La de Barcelona, per exemple, podria ser aquesta, encapçalada pel doctor Brogi, Lluís Llach, Pàniker, Solà, Cabré. Una candidatura que per formar-la s'hagi de demanar als candidats que hi vulguin ser per favor. I podrien completar-la representants de les entitats que més estan lluitant per la independència, junt amb els líders dels nous partits sorgits últimament i encara no parlamentaris. Però aquesta candidatura no hauria de ser pas amb l'objectiu de governar, sinó amb la finalitat d'assolir poder decisori al Parlament per posar en evidència la il·legitimitat del domini espanyol, aprofitant les seves pròpies lleis. Aquesta és l'estratègia proposada i aquesta la manera d'aplicar-la. Sol·licitar a Madrid la convocatòria del referèndum, precisament perquè el prohibeixin, i un cop prohibit, recórrer a les institucions internacionals per recuperar els nostres drets i poder convocar el referèndum sota la seva empara. I un cop exercit aquest dret, dissoldre el Parlament, convocar eleccions i tornar a deixar per als polítics vocacionals la lluita pel poder que tant ambicionen. Però ja no serà pas la lluita per aconseguir una mica de poder a la Catalunya captiva de l'estat espanyol, sinó la lluita per governar l'estat català. Per tant, ara, cal tornar a preguntar, així doncs, ara què? Ara és imperatiu que tots els col·lectius que lluiteu per la dignitat de Catalunya i teniu possibilitats de forjar l'estat català, lidereu una candidatura unitària de debò amb aquest esperit. Sigueu magnànims, conteniu momentàniament la vostra legítima ambició personal i considereu que lluitar tots junts per la independència de Catalunya és el millor servei que podeu fer al nostre país. Feu-lo. Per tant, ara, vosaltres que ja podeu decidir, decidiu. Visca Catalunya lliure, visca l'estat català.